Anem a casa, amb molt silenci. Tant de bo ningú patís. Tant de bo patíssim més. Tant de bo del patiment en féssim fills i els beséssim quan es fosc i tot fa por. Tant de bo fóssim un pròsper, cerquéssim rou de matinada i alliberéssim l'esperit. És igual que sigui roure o sigui pit, tot ens fa mal si estem tancats, empresonats, a dins un cor que se'n va lluny i sempre en fora. Perquè el camí d'anar cap dins i anar-hi a ple, i anar-hi a fons, i tocar mare, i dir l'enigma amb molt silenci, ple de mots, ple de molsa i ple de pois, aquest camí i el seu origen, i els mil destins de mil colors, de tots els sons de cada gust, no el sabem ni l'intuïm. Tant de bo no ens estimàssim. Tant de bo fos de veritat. Tant de bo fos molt difícil i tot ho féssim per amor, perquè no ho fèiem. No tenim, no, cap idea d'estar prenyats o enamorats. No sabem ni el més senzill, que és despullar-nos, obrir la porta, tirar-nos fang, menjar un arrel i sa matèria encenem foc davall un tro. Tant de bo tot fos mentida. Tant de bo fos un engany i enganyadors de la tempesta ho fóssim tots. Però no en sabem i ens ho anem fent. Ens mig partim i ens tots solem, ens marfonem a dins un plor, ens tocam tots dins el paper i ens feim la barca i navegam. Tant de bo tot fos un joc d'escac i mat, o fóssim pedra i paper i tisora i ens mengéssim uns als altres. I bon profit, que això és d'amor, i grat als cels, i du a la cova on no fa sol, però cada traç és més real que dir-ho etern. Que fer-ho gran, fer-ho infinit. Perquè és l'antic, perquè és el verd, perquè és de sang i ens ve per dins. Però no en sabem. I navegam, i navegam, i navegam. Blanca Llum Vidal.